La Festa Major ja quasi arriba al poble i com cada any des del Club de Tenis i Pàdel Can Juli s'organitza un torneig de mini-tenis pels més petits en les prèvies de la Festa Major. Aquest any hi ha hagut 16 nens i nenes que van participar en format individual. Les pistes de tenis tradicionals es van dividir en dues minipistes per aproximar el terreny de joc als participants. Els més petits estaven molt contents. M'agrada, cada any ho faig, és xulo, és divertit. He guanyat el primer i he perdut el segon, però m'ho estic passant molt bé, perquè l'important és divertir-se, no guanyar ni perdre. Perquè m'agrada i faig classes de tenis. Fas classes durant tot l'any de tenis? Sí. Com cada any i com deia la gala, el més important és passar-ho bé i no donar importància si es guanya o es perd. Des del club han donat una medalla de participació al torneig a tots els participants i trofeus als dos finalistes del torneig.